Espai patrocinat per... D'un temps que va aquí els restauradors, n'hem parlat, els informatius de Canal Terrassa, ens diuen que costa trobar cambrers, que cada vegada són més els joves que volen tenir uns horaris que no acaben de quadrar amb els de l'hostaleria. Però avui és dilluns de festa major i tant que en trobarem de cambrers, perquè és el torn d'una de les activitats més peculiars d'aquesta festa major de Terrassa, com és la cursa de cambrers. Avui es farà en aquest circuit posat aquí a la plaça Didó i, doncs, com cada any, amb les seves safates hauran de fer aquest recorregut superant tots els obstacles i intentant, lògicament, doncs, que les cerveses no vessin i ser el primer que arriba, però també, doncs, amb tota la comanda llesta. Anem a veure quin és el nivell d'aquest any i quan sapiguem el guanyador, parlem amb ell. Doncs, com havíem promès, tenim el guanyador d'aquest concurs de cambrers 2023, tot i que és el mateix que el 2022, ja que revalida el títol. Oprah, enhorabuena. Muchas gracias. Ha sido muy superior a tus rivales, te hemos visto muy rápido, controlando el centro de gravedad en algunos momentos. ¿Cuál es tu secreto? Es la experiencia de 15 años de camarero atendiendo la terraza, las mesas y sabiendo el equilibrio de la bandeja y lo que tienes en la bandeja. Y atención, y han sido que me gusta servir, a ser atento y tener el equilibrio sobre la bandeja y lo que tengo en la bandeja, controlar. I també t'agrada la cursa, perquè se't veia, quan fas el recorregut, que t'ho estàs passant bé. Sí, llevo participando los últimos 11 años, cada año. He ganado, he perdido, he empatado, ¿no? Siempre me lo he pasado bien con la familia. Abans, això ho fèiem a la Rambla d'Ègara, ara hem vingut aquí a la plaça Didó, no sé si el recorregut... És mejor aquí, és más espacio. En la Rambla sempre hi havia poc espacio i la gent no li daven abierto. Yo creo que mucha gente todavía lo desconocen, no, poco a poco cada año se va animando y se va poniendo más grande y van a participar más gente. Doncs vinga, a veure si et van sortint rivals. Oprah, moltes gràcies i enhorabona. Merci. Un plaer.
Doncs com veieu, bona valoració d'aquest canvi d'ubicació de la cursa de Cambrers que s'ha estrenat aquí a la plaça Didó. Hem tingut una mica d'amenaça de pluja al principi, que podria haver-ho complicat potser una mica, però no, el Ciri continua fent la seva feina i, per tant, el temps aguanta, bon temps en aquesta cursa de Cambrers. I no us mogueu, no us aneu gaire lluny, perquè aquí a la plaça Didó, en aquest dilluns de Festa Major, de seguida comença l'altre gran concurs, el de pilar caixes de Coca-Cola.